Em sembla que plourà. Què et passa? Per? No has dit res en tot el matí? Que estàs enfadada? No és res. Alba. És la Karen. La Karen? Ha trobat la teva llibreta. I l'ha llegida. Merda. Què hi has escrit? M'ha demanat que t'ho pregunti a tu. Que la seva malaltia és incurable. I que sento la necessitat de registrar la seva evolució. Sí, sóc un imbècil. Tu i sempre tu. Registrar la seva decadència? Que pervers. Però tu no ho entens. Busques temes. La malaltia de la teva germana, gran idea. Jo l'estimo. Potser ets una jove promesa literària, però no en tens ni idea de què va la vida. I què vols que faci? Publica el llibre, potser així la crítica reconeixerà el teu talent i la Karen no haurà mort perquè sí. Tu controles els teus pensaments íntims? Doncs no. Sóc una dona senzilla. Alguna vegada has desitjat que es mori? No. És clar que no. Això només ho podries desitjar tu. Segur? Pensa-ho. La seva malaltia és incurable i el nostre patiment és inútil. Seria millor que es morís. És la meva nòvia. Només puc estar al seu costat. Tornant de França, vaig decidir suïcidar-me. Vaig llogar un cotxe. Era al capvespre, gairebé s'havia fet de nit. Em sentia buit, no tenia cap retret ni cap por. Vaig trobar un precipici. Vaig prémer l'accelerador a fons i el cotxe es va aturar. Es va calar. Vaig sortir del cotxe tremolant i mort de por. I això què hi té a veure? No em queda res al món que pugui protegir. No t'entenc. Del buit va néixer alguna cosa que no puc ni anomenar. Un amor per tu i per la Karen. Mira, algun dia en parlarem, d'acord? Però ara no.